En un minut arribem al punt d'un quart de 3 de la tarda. Això és el Sempre Nàstic a la sintonia de Tarragona Ràdio, 23a temporada del Sempre Nàstic a l'antena de Tarragona Ràdio, i també els que en seguiu aquesta temporada al portal digital esportsdelcamp.cat. A més, també podeu veure ara mateix el programa en directe i, per tant, seguir l'entrevista amb el president del Consell d'Administració del Nàstic, amb el Josep Maria Andreu, al directe del canal de YouTube a Tarragona Ràdio. Per tant, podeu veure el programa amb imatges d'aquesta entrevista i d'aquest programa. Josep Maria Andreu, bona tarda. Hola, molt bona tarda. Què tal? Bé? Bé, molt content, molt feliç. Ahir vam fer un gran partit, vam guanyar 3 punts importants. I bé, i aquests 3 punts ens donen la possibilitat de continuar amb els jocs de privilegi i estar en una zona, a la zona de playoff de segona divisió. No? Per tant, molt feliç. Com vas viure el partit? Com si fos un partit més, o amb el record d'aquell 21 de juny, o com se deixava entreveure el nou estadi que això no era un partit més, que no eren només 3 punts, sinó que hi havia alguna cosa més al darrere? Bé, jo el vaig viure amb tranquil·litat, no? Com sempre faig. Primer vaig anar al vestidor amb els jugadors, després vaig anar a la llotja i bé, vaig estar amb els meus amics allí, saludant la gent, i amb tranquil·litat, no? Sapiguent que era un partit especial, que per nosaltres era un partit diferent, que era un partit de màxima rivalitat esportiva i que tenien que guanyar, Jo, quan vaig arribar al camp, vaig arribar bastant d'hora, i ja vaig veure el moviment que havia fora del camp, de la gent. Jo ja em va donar molta moral, no? Vaig veure que teníem una grandíssima entrada i això va ser un partit, diria que molt bo per nosaltres, no? I suposo que a nivell personal també satisfet, no? Cada vegada que Josep Maria Andreu diu diumenge hem de ser tants, som tants. Sí, nosaltres aquesta setmana vam fer una crida, no? Una crida que volíem intentar que al nostre estadi haguessin més de 10.000 persones i que la nostra gent tingués un comportament exemplar, un comportament exquisit a l'estadi, i bé, i així va ser, no? Vam ser més de 10.000 i un comportament extraordinari de tota la gent del Nàstic, no? Des del començament del partit, amb el minut de silenci, que va ser silenci total, i durant el partit, bé, l'afició va fer el que té que fer, animar sense parar el nostre equip i donar-li forces per sumar aquests 3 punts que eren molt importants per nosaltres, no? Perquè jo aquesta setmana deia, una mica amb to de broma, que per nosaltres eren gairebé 6 punts els que es jugàvem allí, no? Les grades del nou estadi, ara estem veient imatges, ahir les vam veure en directe i feia goig, ara veiem per la televisió fa molt goig. S'ha d'intentar incrementar l'afluència d'aficionats al nou estadi el dia que no vingui el Llagostera, per dir-ho d'alguna manera? Bé, a nosaltres ens agradaria, no? Està clar que ens agradaria que cada setmana hi hagués més gent a l'estadi. Estem vivint una segona divisió atractiva, i de la qual la gent té que disfrutar. Tenim que disfrutar de la categoria que estem, perquè, home, aquí a Tarragona estan venint equips importants, no? Equips històrics, equips que han estat a primera divisió. Ara, dins de 2 setmanes, tindrem l'Almeria aquí, vindrà el Saragossa. Hi ha equips molt potents, no? I crec que estem davant d'una temporada que la gent té que disfrutar al màxim, no? I tenim que viure amb la màxima il·lusió la segona divisió, no? Futbolísticament, quines conclusions en treu del partit d'ahir? És el millor partit de la temporada? No, jo crec que no va ser el millor partit, no. Ahir van fer un molt bon partit, com altres que han fet a l'estadi, i com altres també que han fet de fora. Jo recordo el partit de Pontferrada, per mi ha sigut el millor partit que ha fet el Nàstic, no? El dia de Pontferrada va ser espectacular, no? Allí van fer un bon partit, van guanyar 2-0, i crec que el resultat just hauria sigut com a mínim un 4-0, perquè vam tindre ocasions claríssimes per marcar, i bé, no van acabar entrant, però la imatge de l'equip ahir també va ser molt bona, no? I aquesta és la línia. Nosaltres al nostre estadi estem fent les coses molt bé, amb el suport de la nostra gent encara les farem millor, i aquesta és la línia que hem de continuar, no? Amb la màxima il·lusió, pensant que queda moltíssim i que nosaltres tenim l'objectiu clar, no? Que és sumar els 50 punts el més ràpid possible. Aleshores veurem on estem i on podem arribar, no? Aquest partit d'ahir, aquest resultat, tanca aquella taca del 21 de juny, aquella tarda que segurament és una de les tardes més doloroses de la història del Gimnàstic de Tarragona? Bé, jo diria que de la història recent és la més dolorosa, no? A mi personalment, jo la vaig oblidar el dia que el Nàstic va tornar a segona divisió. Nosaltres teníem una espina clavada de la tarda aquella de Llagostera, on van viure unes situacions completament atípiques, no? I ho deia jo aquesta setmana, tant des de l'aspecte social com des de l'aspecte esportiu.
I bé, allí teníem ganes, no? Allí els hi teníem ganes, això està clar, i tota la gent que va al camp ho tenia claríssim. I està clar que una vegada el Nàstic torna a segona divisió, hem d'oblidar una mica el passat i per nosaltres queda com una anècdota. Però també et dic una cosa, mentre el Llagostera estigui a la mateixa categoria que el Nàstic, el partit Nàstic-Llagostera o Llagostera-Nàstic no deixarà de ser diferent a un Barça-Madrid o un Espanyol-Barça, o inclús aquesta setmana jo parlava amb algun mitjà de comunicació de Girona, no? Que la veritat que des de Girona m'han tractat perfecte, no he tingut absolutament cap problema amb els mitjans de comunicació de Girona, com un partit de màxima rivalitat amb el Girona-Lugo, no? Per lo que va passar la temporada passada amb l'últim partit. Aquesta temporada el Lugo ha anat al camp del Girona i, home, tampoc ha sigut... no els han rebut amb una alfombra, no? Perquè d'alguna forma la gent queden els records, no? Queden els records, però bé, nosaltres hem de mirar endavant, hem d'anar a la nostra, i nosaltres som un club gran i que hem de mirar sempre cap dalt, no? Quan va acabar el partit, o quan el Nàstic va marcar els gols, algun pensament especial? De màxima alegria, no? De màxima alegria, perquè... A veure, aquesta setmana no s'han d'enganyar, ha sigut una mica d'orilla, no?, en tots els aspectes, començant per la campanya que vam presentar i per el que significava aquest partit. Jo acostumo a dormir gairebé sempre bé, no?, però aquesta setmana, el dissabte a la nit, me va costar una mica, no?, perquè sempre tens, no?, la preocupació, la primera, la més important, que era guanyar. Nosaltres allí no podíem empatar ni podíem perdre de cap manera a casa, no? Nosaltres teníem que guanyar i era importantíssim, no? I després, doncs, que no hi hagués cap incident a l'estadi, no? I perquè a vegades, doncs, tu ets el màxim responsable i sempre pateixes, no?, que tot funcioni bé, i la veritat és que una vegada acaba el partit, doncs, bé, a mi me va suposar una tranquil·litat important, no? I una alegria extraordinària, de veritat, una alegria extraordinària. Per tant, ara ho deies, la setmana ha estat una mica complicada. Creus que se li va donar massa importància amb alguns detalls concrets de la campanya que es va presentar dilluns passat? Bé, sense dubte, no? Jo crec que hi ha hagut algunes persones que no han interpretat bé la nostra campanya. Nosaltres volíem fer una campanya des d'un to simpàtic, divertit, i solament tenia que servir per motivar la nostra gent perquè vingués al camp, i aquesta era la idea que vam fer. Alguna gent, com te deia, no ho ha interpretat bé i ho lamento, no? I també si alguna persona s'ha sentit molest per la nostra campanya li demano disculpes, però que sàpiga tothom que ho hem fet sempre des d'un to divertit i pensant amb el Nàstic, no? I d'alguna forma no tenia que haver dut aquest conflicte, perquè ara aquí a l'entrada ho estàvem veient els cartells que fiquen altres equips i altres vídeos que fiquen altres equips abans dels partits, i home, i Déu-n'hi-do, no? I jo crec que el del Nàstic tampoc era per ficar-se tan nerviós, no? Jo particularment, per la V o la V baixa aquesta famosa, jo no havia vist ni sabia el que era la pel·lícula aquesta, La Vendetta, no? Jo no ho coneixia. Quan me van explicar, doncs bé, possiblement vam dir, home, que potser m'he equivocat, però repeteixo, no hi ha hagut en cap moment mala intenció, però de cap tipus, no?, amb aquest tema. I lamento, no?, que la gent, algun mitjà local, jo crec que s'ha equivocat, no?, s'ha equivocat criticant tant aquest tema, no?, perquè, a veure, a la vida tothom es pot equivocar i el que es té que fer, doncs, és intentar. Nosaltres vam rectificar, nosaltres el dijous vam veure que es tenia que rectificar, però vam rectificar bàsicament per una cosa, no?, per unes imatges concretes del vídeo promocional, solament per aquestes, no?, pel cartell. Nosaltres aquest cartell el vam presentar a la Lliga Professional, no ens van ficar cap pega, ens van donar el seu ok, i bé, no teníem per què rectificar, vam rectificar bé, perquè vam voler i per intentar treure-li ferro al tema, no? Però unes imatges que realment van existir. Evidentment. Ja que no ho dius tu, són les imatges en què els Mossos d'Esquadra carreguen contra els aficionats del Nàstic a Llagostera. Sí, si estan al vídeo és perquè van existir, no? Però jo també tinc que dir que els Mossos d'Esquadra, en el cas nostre a Tarragona, sempre tenim el seu suport i sempre tenim la màxima col·laboració per part d'ells, no? I evidentment, quan nosaltres
vam caure en aquesta situació, doncs bé, vam reconèixer que possiblement allò és el que es tenia que treure i així ho vam fer, no? Però bé, ens té que treure ferro amb el tema perquè hi ha imatges pitjors, i ara les veiem i si algú vol que li pregunti el Joan Alfons, que els ensenyarà, perquè allò sí que va ser una provocació total, el que es va viure a Llagostera, i no ens podem enganyar. Tampoc ara podem anar amb pell de corder, perquè aquí es coneixem absolutament tots. No? Deixem que pregunti per 3 noms propis, així ràpidament. Què tal la trobada amb Isabel Tarragó? Bé, jo la vaig veure quan vaig accedir a la llotja, la vaig saludar educadament, com no podia ser d'una altra forma, i a partir d'aquí es va acabar la comunicació. Aquesta vegada, bé, vam canviar una mica el protocol, estava el senyor Jané al camp, el senyor Nin, el senyor Maldonado, i es van ficar a la meva esquerra i ella va quedar una mica més a la part de l'esquerra de la llotja i no vaig tindre absolutament cap contacte amb ella. Quan va acabar el partit jo li vaig donar la mà, li vaig desitjar bon viatge a tornada amb ella i els directius que estaven a la llotja i res més, no? I aquí es va acabar el contacte, no? Algun contacte amb Oriol Alsina o no? No, absolutament cap, no. Jo no el vaig veure, no acostumo mai tampoc a veure els entrenadors visitants, a no ser que sigui algú que tingui una molt bona relació personal, com podria ser el cas de Luis César o alguna vegada algun entrenador més que ha vingut aquí que vaig expressament al seu vestidor a saludar-los i a fer una abraçada amb ells, no? Però en aquest cas jo no tinc cap relació amb el senyor Alsina. I Javi Salamero es va disculpar de les declaracions que havia fet a Girona? No, la veritat és que tampoc el vaig veure. Sé que estava per l'estadi, no el vaig veure. Jo crec que no va estar molt afortunat, però bé, jo no vull entrar a debatre amb el Javi Salamero perquè crec que no ho he de fer. Amb l'única cosa que sí estic d'acord amb el senyor Salamero de les declaracions que va fer, que em tildava de forofo. Estic completament d'acord. Jo sóc un forofo del Nàstic i ho seré mentre visqui, no? Que el director de partit de la Lliga estés gravant quan Oriol Alsina va saltar la gespa, els insults que li queien des de la grada i després del partit també va estar gravant fora la pujada cap a l'autocar dels jugadors, pot repercutir en alguna cosa? No, absolutament. Nosaltres vam parlar amb el director del partit, que ara a segona divisió això és un tema habitual, cada setmana ve un director del partit per part de la Lliga i no va haver cap incident que fos diferent amb altres partits. Allí, evidentment, amb una mica més d'atenció, però no hi ha cap incident que ens pugui fer acreedors de cap sanció, no? El que en si ens va molestar una mica a nosaltres, no?, va ser possiblement l'actitud d'ells, que quan arribaven amb l'autobús, sí, ells estaven gravant a la nostra afició, des de l'autobús, i després, des de la llotja, quan els directius seus estaven a la llotja, sí gravaven a la nostra afició. A partir d'aquí va haver alguna mica de trifulca allí, no?, per part dels aficionats, perquè, clar, no entenien com els directius de fora estiguessin gravant allí, per si a cas, no?, que diuen, no? Però bé, no va passar res, vam guanyar, vam sumar 3 punts i això és el millor per nosaltres. Tornem al futbol, s'ha disputat un terç de temporada, el Nàstic ja té 22 punts, queden 28 jornades, amb 28 punts més en faria 50. Sí, aquest és el primer objectiu nostre, no?, sumar quan més aviat 50 punts. I anem pel bon camí, no? Nosaltres tenim confiança total amb els nostres tècnics, els nostres jugadors, estan fent una gran campanya. El bloc que teníem de jugadors de les últimes temporades s'ha mantingut, estan donant un resultat extraordinari amb aquesta nova categoria. Molts d'ells no havien jugat a segona divisió i s'està demostrant que teníem una gran plantilla i que tenim una gran plantilla per somiar fins al final, no? Dijous toca Junta General d'Accionistes. Per on anirà aquesta Junta? Bé, una Junta com sempre, no?, com les últimes temporades. Jo crec que des de la màxima normalitat parlarem del tema social, del tema esportiu i del tema econòmic, i parlarem una mica de futur, de lo que volem fer i de les coses que pensem millorar dins de la societat esportiva. Però bé, des de la màxima normalitat i tranquil·litat, no?, perquè evidentment quan les coses funcionen i van bé, com és el cas nostre, que socialment estem contents, voldríem una miqueta més. Econòmicament les coses han millorat de com estàvem el 2012, que estàvem en una situació de liquidació total de l'entitat, i esportivament hem aconseguit l'objectiu que ens havia marcat, que era tornar a segona divisió. Doncs bé, a partir d'aquí jo crec que tothom té que estar content, no? Amb el Joan Alfons han anat recollint diferents preguntes que han arribat. Vam anunciar que avui vindria el president del Consell d'Administració del Nàstic i, per tant, els oients també han anat dient la seva.
Avui no hi ha pipes, president? Avui no parlem de pipes, que recordo el tema de les pipes que encara coeja. No, precisament, ara comentava la vessant social del club. El Miqui Ortega pregunta quelcom per l'estil. Diu, s'està estudiant alguna fórmula perquè el camp presenti un aspecte, si no igual, similar al d'ahir a partir d'ara, el nou estadi, tenint en compte que ara ve l'hivern, diu el Miqui, que tornarem a ser els 4.000 de sempre. Diu, sabent que la culpa la té l'aficionat i no el club, està clar, ahir el rival va notar la pressió sense dubte. S'està estudiant alguna fórmula per augmentar aquesta assistència mitjana d'uns 5.500, 6.000? Bé, ahir aquest matí ho estava veient que l'assistència al nou estadi d'allí ha sigut la més important de tota la segona divisió. A mi m'agradaria que això fos cada setmana. Sabem que això és un tema complex perquè, bé, tenim equips rivals que també tiren molt, no? Com pot ser el cas del Córdoba, el cas de l'Oviedo. Hi ha equips que tenen molts socis i molta afició, no? Però bé, nosaltres estem contents amb el que tenim. Ens agradaria, no? Ens agradaria tindre una mitja a l'estadi de 7 o 8.000 persones. Jo crec que això seria el just per el que està fent el Nàstic, pels esforços que es fan en tots els sentits i per l'esforç que fan els nostres jugadors i tècnics amb el tema esportiu, no? Jo crec que si el camp tinguessin cada setmana 7 o 8.000 seria fantàstic per part nostra, per part del Consell d'Administració. Fiquem tot el que podem, donem tots els avantatges que podem, intentem fer campanyes que la gent li faci ser atractiu en el futbol i continuem amb aquesta línia, no? Però bé, que la gent, els que anem cada setmana, jo els deia l'altre dia a la gent de les Penyes que han de fer un esforç per animar el del costat, no? I si nosaltres, si els 5.000 que anem habitualment, 5.500, 6.000, portem un mes, doncs imagina't, el camp ple, no? Esperem que sigui així. Això significarà que el Nàstic va millor a la Lliga encara del bon inici que ha realitzat l'equip de Tarragona. El Joan GC ens ha deixat una pregunta que diu: quants abonats que paguin el seu carnet actualment som? O sigui, que paguin el que siguin allò de... En aquest moment el Nàstic té 5.600 socis. 5.600 socis que paguen el seu carnet. Tenim 1.250 carnets de nens, no? Menors de 12 anys. I aquestes són les dades que hi ha en aquest moment al Nàstic, no? Ens agradaria arribar, nosaltres ens vam marcar l'objectiu al començament de temporada d'arribar a 6.000, no hem arribat i treballarem per arribar. Jo estic convençut que abans d'acabar la temporada serem 6.000 socis. El Marc Monforte pregunta: esperava més del Llagostera, que posés més resistència ahir sobre el camp? Bé, jo normalment no me fixo en els equips contraris, solament miro el meu, no? I allí, doncs, al camp solament vaig veure un equip, que era el Nàstic des del primer minut al minut 90. Solament vaig veure el Nàstic jugant i fent un autèntic espectacle damunt del terreny de joc, no? Comentava el tema que el pròxim dijous a la Junta General d'Accionistes es comentaran una mica les intencions de millora en els pròxims mesos, les pròximes setmanes, els pròxims anys del Nàstic. El Juan José Moya Herrerías pregunta: en les inversions dels Jocs Mediterranis del 2017 al nou estadi està contemplat invertir per tal que, atenció, hi hagi wifi a les graderies? Sembla una petició això de tenir wifi en tots els llocs ara. Bé, la veritat és que ara prenc nota, no? No havia caigut en aquest tema. El que sí està clar que nosaltres aquesta temporada estem fent inversions importants al nou estadi com a entitat, no? Com a societat anònima esportiva. Els que aneu habitualment al camp veieu que s'estan fent moltíssimes coses al camp. Ahir s'estrenaven les banquetes, s'estrenava un cartell que diu el nom de l'estadi, el nom del club, de sobre la llotja. Correcte, la gespa del camp. Doncs ens agradaria arreglar moltes més coses, no? Moltes més. Aprofitarem els Jocs del 2017, com amb l'acord que tenim signat amb l'Ajuntament, per millorar moltes més, no? Per exemple, tenim, jo que sé, el tema dels serveis, no? Que jo crec que això ho hem d'arreglar en seguida que puguem, algun accés a l'estadi i buscar alguna comoditat més per a la nostra gent, no? Però bé, això ho farem seguríssim, que la gent estigui tranquil·la, i m'apunto això que diu el Juanjo del wifi perquè també estaria bé, no? President, una del Jesús Ramiro, que posa en dubte l'assistència d'ahir al nou estadi, dels 10.165. Això en teoria està mecanitzat pels torns? Bé, jo crec que tots sabem que a la Lliga Professional hi ha uns torns per on passa la gent i que queda registrat, i hi ha una persona que ho vigila perfectament. Hi ha moltíssima gent, a lo millor, que no està asseguda al seu seient, però si fixeu darrere els gols, moltíssimes vegades hi ha molta gent de peu, darrere la porteria. Al Nàstic no hi ha ningú assegut. Per tant, si tota la gent que està de peu darrere la porteria s'assegués, estaria el gol ple totalment. Per tant, no sé quina dubte pot tindre d'això. Bé,
però no vull entrar. Ja les coses són com són, hi ha uns torns que ho marca tot, no? L'Edgar Blanco, tens por que quan deixis la presidència vingui algú com Xavier Salvador i es carregui tot el que ja va passar en el seu moment? Bé, jo crec que ara les coses que van passar ja no es podien repetir, seguríssim. No? Jo crec que ara les coses, després de l'experiència que vam tindre tots, del que va significar el canvi de Consell, el futur del Nàstic està garantit per qualsevol persona que pugui vindre, que tindrà que actuar amb la màxima responsabilitat. No? Per cert, Jordi, deixa'm fer un apunt. El mateix president ho deia mentre parlava amb tu sobre les imatges. Ha dit, pregunteu-li al Joan Alfons les imatges. Clar, aquest matí ens hem aixecat i hem pogut llegir un article de Pere Tarradellas, exjugador del Llagostera, al diari de Girona, on llegeixo literalment, són 3 línies, diu: puc afirmar, diu Pere Tarradellas, que he estat molts anys voltant pels camps de futbol i el tracte rebut a Tarragona no va ser digne d'un club de segona divisió A. No seré jo qui em posi ara a parlar de com hauríem d'haver estat tractats. No em correspon. He seguit el partit al costat de Javi Salamero, Gerard Escoda i diversos membres del cos tècnic des d'una zona de la tribuna superior i el resultat diu que només i la realitat, perdoneu, és que està la lletra massa petita, diu que només hem rebut insults i més insults. Trist, molt trist, però cert. Penso humilment que els fets de fa 2 anys no haurien d'haver sortit ara, i encara sort que el partit se'ls ha posat de cara només a començar. Vaja, es queixa del tracte rebut, en aquest cas, a Pere Tarradellas, i el que deia el president, que li hem pogut ensenyar una imatge abans d'entrar, en aquest cas, als estudis de Tarragona Ràdio, és una imatge que, sota el meu punt de vista, no justifica ni molt menys que algú pugui insultar un altre, però són unes imatges molt provocadores de quan el Nàstic va encaixar el 3-1 al camp del Llagostera, de 3 aficionats saltant al camp i fent el que habitualment es diu un calvo a tots els 700 aficionats del Nàstic que hi havia al darrere de la porteria, entre ells, no aficionat, però sí estava el president Josep Maria Andreu en aquella zona. O sigui que, no entraré en aquestes declaracions, jo crec que li falta memòria, i el que sí fan els jugadors del Nàstic, si anem a Palamós, els jugadors del Nàstic estaran en una zona amb la seva afició. Ells allí podien estar, si volien estar més tranquils, amb l'afició del Llagostera, no? Que tenia una zona reservada, i possiblement haguessin vist el partit amb més tranquil·litat. Ells van decidir ficar-se a la tribuna, i és normal que a la tribuna la gent que està allà solament pot animar el Nàstic, no podien esperar gaire cosa més, no? Però bé, jo crec que no va haver ni un incident, ni a dalt, ni a baix, ni al mig, a cap lloc, i no tenen queixa absolutament de res. I a la vida el que sí té que tindre és memòria, no? Però bé, jo també vull aprofitar que m'estàs fent aquestes preguntes per agrair, no? Per agrair a tota la gent del Nàstic el suport que he rebut durant tota aquesta setmana. Ha sigut espectacular, no? Ara ho comentàvem aquí a l'entrada, jo no acostumo a utilitzar gaire les xarxes socials, no? Però de vegada en quan penjo, no?, al Facebook algun tema del Nàstic, i allí va ser espectacular, no? Aquest matí, quan ho he vist, més de 1.000 persones donant suport, i això és d'agrair moltíssim, no? I des d'aquí els vull donar les gràcies a tots pel seu suport incondicional. No? Molt bé, doncs, Josep Maria Andreu, president del Consell d'Administració del Nàstic, ha estat un plaer que hagis compartit aquesta estona amb nosaltres, que hi hagi molta sort a la temporada. Encantat d'estar aquí, visca el Nàstic i visca Tarragona.